Jo crec que el, que el que molesta gent com el que pensa com Molnacho Martín Blanco és que Fidel Castro va, i la seva gent van convertir una un, una colònia, diguem, o un gran casino que era en aquell moment l'illa de Cuba, un casino dels Estats Units, de la màfia dels Estats Units, en una pàtria amb drets, no? I això ho han pogut mantenir durant gairebé 60 anys, o més de 60 anys, perdó, i amb molta dignitat. O sigui, han convertit un una illa, un país que era una colònia que tenia tots els visos per ser un desastre polític com pot ser una altra una altra illa del Carib com és Haití, per exemple, amb amb un lloc amb un estat que funciona, amb uns serveis socials que funcionen i sobretot han donat dignitat a la gent. dignitat